Tomàs Aguiló. Blanca era com la neu. Blanca era com la neu, de blanc vestida com si innocència en el seu front impresa. Damunt sa llarga cabellera estesa, corona virginal de flors teixida. Blau mantell, com el cel que l'ha acollida. Blanc esvel, com dels àngels sa puresa. Així la veia jo, ple de tristesa, com si estàs solament allà adormida. Així la veia jo i la veig encara, enmig del camp que trist per mi verdeja, prop del torrent que trist per mi redola. La veig en fosca nit i en lluna clara, i l'hermosa visió que així em rodeja endolceix un dolor que no consola.